No deixem el bloc sanitari perquè l'Hospital Municipal va acollir ahir la segona trobada d'infermeria, una iniciativa impulsada per la Fundació Hospital Esperit Sant de Santa Coloma de Gramenet, que vol fer xarxa entre hospitals veïns per posar en comú protocols d'actuació en l'àmbit de la infermeria. La Carme és infermera i com a professional assegura que sempre ha tingut molt present la importància de respectar els codis de seguretat per prevenir contagis i infeccions, però ara fa 2 anys va patir una malaltia oncològica que la va fer analitzar la seva professió des de l'altre costat. En aquest moment me'n vaig adonar que realment els professionals, tot i que ens mou el pacient i és el motiu pel que treballem, no? per a cuidar el pacient, de vegades no tenim del tot present quina és la sensació, no? de vulnerabilitat o d'incertesa amb la que els pacients davant de segons quin tipus de patologia o el fet d'estar en el contacte amb el sistema sanitari tenen. No? Des de la Fundació Esperit Sant i Badalona Serveis Assistencials consideren que compartir l'experiència dels professionals en actiu és vital per afavorir bones pràctiques i millorar la qualitat del servei. No només som hospitals que són molt, molt propers, sinó que també tenim, estem al mateix àmbit, no? d'actuació davant de la sanitat del nostre poble i és molt important entre els dos hospitals mantenir aliances, mantenir comunicació i que no només entre direccions, gerències, sinó també entre els professionals sanitaris. I és que el personal d'infermeria és qui més temps passa al costat dels pacients a qualsevol hospital. Passos tan senzills com netejar-se les mans, acte seguit d'atendre un pacient o revisar si s'han complert tots els procediments en una intervenció són només algunes de les mesures que han arribat a salvar vides. Ara sí, que canviem.